Però abans de tot això, avui volem començar amb un reportatge del Full Dominical de l'Arquebisbat de Barcelona, la publicació periòdica més antiga de la ciutat. Ara el Full s'adapta als nous temps i incorpora canvis en els continguts i en el disseny. La publicació té un caire més formatiu i, a més, es pot consultar d'una manera innovadora perquè incorpora codis QR i realitat augmentada. Això vol dir que, enfocant un telèfon mòbil amb connexió a internet, es poden accedir a textos, imatges i vídeos. Aquest és el nou Full Dominical 2.0. El 1881 va néixer el Full Dominical de la Diòcesi de Barcelona, una publicació setmanal amb què l'arcabisbat es comunica amb els fidels, que el troben cada diumenge a la seva parròquia. Va ser el primer que es va fer a l'estat espanyol i l'inspirador de molts altres fulls que van sortir després i que es continuen publicant. I és que per molts catòlics, llegir el Full Dominical i emportar-se a la casa és molt més que una tradició. Ara n'han renovat el disseny i el contingut i han revolucionat la manera de ser del Full Dominical amb un sistema pioner que incorpora les noves tecnologies. El més innovador és que el full, a més de llegir-lo, es pot fer servir per visitar pàgines web i veure vídeos. El nou Full Dominical té uns requadres negres que són una mena d'empremta digital. Es tracta dels codis QR, que serveixen per activar una pàgina web. Enfocant-hi un mòbil intel·ligent o una tauleta amb accés a internet i que tingui un lector QR, es pot entrar als webs que hi estan enllaçats. Voldríem que tot el dels mitjans de comunicació que té l'Església fossin realment bones notícies a comunicar. I el Full, en aquest sentit, és un mitjà que arriba a tanta gent, des de gent senzilla fins a qualsevol persona que ha estudiat i que té coneixements, i que és un mitjà perquè puguin entrar molt en contacte amb tota la realitat de l'Església, el que està fent en aquest moment que estem fent l'Església, perquè a la vegada sigui un mitjà també de formació, d'informació, i també de pregària, perquè segons aquestes noves tecnologies, certament només aplicant un mòbil pots arribar a moltes coses, i a més es prepara molt bé i amb moltes ganes de que la gent ho aprofiti bé. Una altra innovació és el que s'anomena realitat augmentada. Això vol dir que quan enfoquem una imatge que tingui una icona amb el text "aquesta imatge parla", podem accedir als continguts multimèdia amb els quals estigui enllaçada. Per fer-ho, cal descarregar-se l'aplicació de realitat augmentada de la Salle. Un exemple és aquesta imatge que té un enllaç amb un reportatge d'un menjador social emès pel nostre programa. La Hans Vision permet que a partir d'una imatge determinada puguem nosaltres veure o visualitzar coses que hi ha penjades darrere d'aquesta imatge. Per exemple, quan el cardenal de Barcelona ens parla en la seva paraula i vida del diumenge, nosaltres a partir d'ara, enfocant la seva fotografia amb un telèfon digital, podrem veure directament el senyor cardenal com ens parla. O bé, utilitzant els codis QR, podrem veure dins el santoral de la setmana un fet que és molt interessant, que és que es pugui visualitzar l'ofici de laudes o l'ofici de vespres, de manera que la gent que segueix els oficis de cada dia els pugui tindre a l'abast del seu telèfon. La tercera cosa que també hem volgut incorporar-hi és l'agenda. El Full Dominical té una agenda amplíssima, les diòcesis tenen moltíssimes activitats, l'Església té moltes activitats que no caben en un Full Dominical. Aleshores, l'única forma de tindre això és posar a través d'un codi que la gent pugui rebre en el seu telèfon directament totes les activitats i les anes que hi ha de la seva parròquia o de parròquies del costat. Penso que Nostre Senyor faria el mateix. Hem d'usar els mitjans bons que hi ha quant a la difusió, perquè, per altra part, també, si no estàs en aquests mitjans, no existeixes. I Jesucrist, doncs, i l'Evangeli té que existir per l'home i la dona d'avui, que li pot dir moltes coses. Per tant, ens hem d'adaptar en aquest sentit positivament. Potser hauríem de fer encara més, però a vegades tampoc tenim els mitjans, inclús materials econòmics, per poder-ho fer, perquè aquests mitjans a vegades costen una miqueta. Amb aquests canvis, el Full Dominical es vol acostar als joves, que són els que més fan servir les noves tecnologies.
Per això, encara que el full el llegeixi un públic adult, entre el qual hi ha moltes persones grans, a partir d'ara s'espera que siguin els joves els que ensenyin als adults com funciona. Fem una gran vot de confiança perquè totes aquestes persones d'edat que estan a les esglésies cada setmana pues agafin el telèfon mòbil i s'animin a demanar als seus nets o als seus fills que els ajudin a poder veure aquests vídeos que amaga el full. Si aquell full dominical, la mare, el pare, l'avi, l'àvia, doncs el porten a casa i queden allà i el jove veu aquesta incorporació de les tècniques noves, per curiositat és possible que ho agafi. I després perquè també hi ha joves que busquen. A nosaltres ens sembla que els joves estan apartats de Déu i de nostre Senyor, i no, hi ha joves que estan buscant i que si el coneixessin més encara s'hi diria més, però que busquen, busquen sentit a la vida, busquen la veritat, busquen coses que donguin, que siguin autèntiques, i l'Evangeli és molt autèntic i és de sempre, no és d'abans, ni d'ara, ni demà, és de sempre, d'ara també i de demà i d'allí. La renovació del full dominical s'ha fet amb el suport de la Salle Campus Barcelona. Amb aquest projecte capdavanter, l'Arquebisbat de Barcelona ha fet un pas gegant que els fidels agrairan. La reforma també inclou potenciar el Facebook de l'Arquebisbat i el Twitter del Cardenal de Barcelona. Una iniciativa força innovadora que aviat s'estendrà als fulls dominicals d'altres bisbats de Catalunya i probablement d'arreu de l'Estat.